Vicky ara el posarem en un tuit perquè jo soc incapaç de dir-lo. Troncoso, tampoc és tan difícil. No, l'usuari. Ah, ok. No ho tens? Sí, està sí. Vicky treballa, és llicenciada en Geografia i Història i en Història de l'Art, treballa a la Universitat d'Alzira, ha estat produint materials relacionats amb programes plurilingües de la metodologia CLIL, de la qual és autora d'alguns materials, i avui el que farà és una intro del taller de demà. Els que aneu demà farà un tastet i la resta ja sabeu. I tindreu una miqueta més, completar la informació accedint al codi QR que ara compartirem. Bé, he preparat, com avisarem que el temps serà tan limitat, tota la meva xerrada d'avui està en aquest codi QR i també he posat alguns enllaços. I el taller de demà també el tindreu així, podeu estar vosaltres més tranquils i jo també, si me'n vaig. I si me talla i no l'acabe, la teniu ahí. Bé, jo avui vaig a fer-vos una xicoteta introducció de lo que és el Flipped Classroom i demà ja treballarem de manera pràctica i prepararem una classe invertida. Si vosaltres entreu en internet i busqueu el Flipped Classroom, el primer que us apareixen són imatges d'aquest tipus. I veient aquestes imatges, més o menys podem arribar a la conclusió que el Flipped Classroom hi ha alguna cosa a veure on pegar-hi la volta, o la classe al revés. Ara veurem per què realment és la classe al revés i jo crec que aquesta és la revolució de l'ensenyament. És a dir, jo crec que el futur de l'ensenyament està en això, en el Flipped Classroom. Si mirem la definició de Flipped Classroom, que podríem definir-la com classe invertida, d'acord? El Flipped Classroom és un model pedagògic que transfereix determinats processos fora de l'aula i utilitza el temps de classe junt a l'experiència docent per facilitar i potenciar processos d'adquisició i pràctica de coneixements dins de l'aula. Això què significa? Que el Flipped Classroom no és una tècnica, no és una metodologia en concret, sinó que és un model global. De manera que tu, en el model Flipped Classroom, pots utilitzar l'aprenentatge per projectes, pots utilitzar la metodologia de l'aprenentatge per problemes, el sistema del mètode constructiu, pots utilitzar l'aprenentatge cooperatiu. És a dir, que el Flipped Classroom te potencia i te permet utilitzar qualsevol sistema d'aprenentatge que tu gastes de manera habitual, en aquest cas fora o dins de l'aula. I una altra cosa que potser tal vegada el Flipped Classroom a vosaltres sona, és donar classes amb vídeos. No, és molt més que donar classes amb vídeos. O és donar classes amb aplicacions. Jo crec que és molt més que gamificació. És a dir, sí que és veritat que el joc i les aplicacions s'utilitzen com a eina d'aprenentatge. I sí que és veritat que el vídeo és l'essència de... Però no és veure vídeos, no és jugar a Kahoot únicament, sinó és integrar un nou model pedagògic en què l'alumne és el protagonista, única i exclusivament l'alumne. Els gurús d'això són estos dos senyors i esta senyora, Javier Turón, Raúl Santiago i Alicia Díez, que tenen un llibre que, si voleu llegir-ho, és l'ABC del Flipped Classroom. En el QR, quan entreu, us he posat un enllaç a una conferència de Raúl Santiago, que dura 20 minuts, la podeu mirar abans de dormir, és perfecta. No, és per introduir el vídeo, ja que és Flipped Classroom, anem a introduir el vídeo. En el que jo crec que ho definís infinitament millor que jo, per supost, el que és aquest model pedagògic. I després, aquesta pàgina web és genial. És genial perquè tens moltíssima informació i damunt, si t'adherisses al blog, t'envia notificacions de nous recursos, materials, experiències al mòbil, de manera que sempre estàs informat del que s'està fent per ahí. Entonces,
no és necessari perdre-se, com parlava abans de la infoxicació, no? És a dir, amb poquet pots arribar a molt, que tampoc cal complicar-se la vida. Bé, anem allà. Aleshores, què és Flipped Classroom? És un model pedagògic que distingeix de manera molt clara el que és dins de l'aula de fora de l'aula. I fora de l'aula se'n va l'aprenentatge teòric. De manera que totes les classes teòriques i tota la capacitat, totes les lectures, la docència que fa el professor de classes magistrals passen a estar fora de l'aula, que fa l'alumne en sa casa, utilitzant aplicacions, vídeos enriquits, etc., de manera que l'espai de l'aula queda reduït o queda alliberat per a l'aprenentatge pràctic. I en aquest aprenentatge pràctic l'alumne el que fa és consolidar aquells coneixements que prèviament ha assolit fora de l'aula i a més de consolidar aquests coneixements li permet treballar col·laborativament. I després fora de l'aula pot tornar, si vol, a les noves estratègies que li planteja el professor a assolir molt més aquests coneixements. Llavors tenim clar que el model de Flipped Classroom distingeix dins i fora de l'aula. Si comparem, per a tindre una idea en aquesta diapositiva tan visual, com podeu veure el material és d'aquesta pàgina web, és a dir, que aquesta pàgina web té tota la informació bàsica. Si comparem el model tradicional amb el model Flipped, se veu molt clarament. En el model tradicional comença la classe, són el timbre, comença la classe i comencem a donar matèria, és la fase d'instrucció. Nosaltres comencem a donar matèria i se suposa que l'alumne va assimilant. Entonces assimila aquesta instrucció. I si ens dona temps, fem alguna activitat per a veure o per a consolidar aquesta instrucció o aquest procés d'assimilació. I després arriba a casa i hi ha activitats de consolidació, el deure. Aquest és el model que més o menys gastem, que pot ser més innovador o més, que podem treballar més col·laborativament o menys, però és el model tradicional, que en això no estic dient que sigui dolent, sinó simplement és el de l'ús. I després està el model Flip, que el model Flip el que planteja és que la instrucció se'n va fora de l'aula, és a dir, fora de l'aula dones la teoria, a partir d'una sèrie de vídeos enriquits en una sèrie de preguntes que van guiant a l'alumne i que l'alumne va contestant i que tu després pots veure de manera immediata aquestes respostes, de manera que l'alumne té un procés d'instrucció i assimilació immediata en sa casa i quan arriba a la classe, l'alumne fa una sèrie d'activitats en les que consolida aquell procés d'instrucció que ha treballat prèviament en sa casa. I el professor el que fa és recolzar i guiar aquest procés. De manera que hi ha un canvi de rol, tant en l'alumne com en el professor. I ahí teniu, encara que després, és que és molt xicotet, però després ho mireu si voleu tranquil·lament en casa. Si comparem el model tradicional i en el model Flip, el que fa cadascú, en negre està l'alumne i en roig està el professor. Abans de començar la classe, durant la classe i després de la classe, veurem que abans de la classe els alumnes, a no ser que tinguin deures del dia anterior, no fan res. És a dir, ells entren a classe i podrien dir a les mans en les butxaques, a no ser que els haguem manat unes tasques. I el professor preparen la teoria, l'exposició. En el cas Flip, abans de la classe l'alumne ja s'ha preparat la teoria, ha treballat la teoria. I què fa el professor abans de classe? Doncs preparar el material per a la següent. 10 minuts. Vale, sí. Una vegada comença la classe, nosaltres quan comencem una classe tradicional no tenim ni idea de l'alumne el que sap o no sap de la matèria que anem a donar. Com a molt podem fer els coneixements previs, però cada vegada ho fem menys perquè quan vegem els coneixements previs decidim que no, perquè els referents cada vegada són menors. Mentre que quan comença una classe Flipper, nosaltres ja sabem el que els alumnes saben. Quan nosaltres preparem la classe, nosaltres decidim què és important i què no és important de la teoria. Mentre que quan estem donant una classe Flipper, són els alumnes els que estan dient-nos què és important o no, perquè sabem el que ells han ensenyat o no. Perquè aquestes respostes que fan a nosaltres ens arriben de manera automàtica. De manera que abans de començar la classe nosaltres ja sabem
si els dones han vist el vídeo, si no han vist el vídeo, què han contestat, què no han contestat, si ho saben o si no ho saben. I després la classe és un espai de treball en la que nosaltres realment som guies en el model Flipper. No estem ahí en plan, els alumnes passen de tot mirant el rellotge a veure quant de temps te queda per acabar la lliçó. I després de classe, moltes vegades, els alumnes, quan els donem els deures, no n'hi ha possibilitat de feedback. És a dir, l'assimilació en el model tradicional és arribes, si ho saps bé i si no, no ho contesta. Mentre que en el Flipper, el feedback continua existint. Perquè tu, com en classe, has vist el que ells han assolit, pots fer més activitats o més estratègies per a continuar guiant-los. Llavors, el paper de guia és molt important. En aquest procés de canvi entre la classe tradicional i la classe Flipper és fonamental les noves tecnologies. I entre aquestes noves tecnologies, passa ràpidament, en la classe tradicional manem deures. Què són els deures? Coses mecàniques repetitives que no fan o que si fan són 2 minuts abans de començar la classe. Què són els deures en Flip? Els deures en Flip és per a ells un repte, perquè s'han d'estudiar la teoria i utilitzant que requereix una competència digital perquè han d'utilitzar una sèrie de ferramentes que han d'aplicar i que són molt més motivadores que emplenar buits en la llibreta. Quines són les ferramentes fora de l'aula? Els vídeos enriquits. Nosaltres sempre hem donat vídeos, sempre hem recomanat, mireu aquest vídeo que està molt bé, inclús abans de l'existència de YouTube, allà a la prehistòria, recomanaven als nostres alumnes que vegeren vídeos. Però és que no consisteix en veure un vídeo, sinó en fer un vídeo, utilitzar un vídeo que tinga àudio, que tinga qüestions, que tinga imatges a banda del vídeo que les permeta guiar el contingut del vídeo. Això és la clau del Flip. Demà veurem de puzzle, que a mi personalment és la que m'ha funcionat molt bé i treballarem com a alumnes i com a professors. Actuarem de les dues maneres. Respecte, han comentat el Thinly també està molt bé per a Flip Classroom, perquè tu poses la imatge, les poses una sèrie de tags i les pots llevar a preguntes, a vídeos enriquits, a models comentaris Drive... Vale, acaba enseguida, ja me queda molt res. De manera que és una altra manera de passar la teoria fora de, perquè estem parlant de la base teòrica, fora de l'aula. I després n'hi ha un mogolló d'aplicacions per a treballar dins i fora de l'aula. I com aquesta xerrada no és una xerrada de TIC, les vaig a passar relativament ràpides i se les mireu tranquil·lament. Hi ha moltes ferramentes. Per a fer mapes mentals, Mindomo i Popplet i Demolla són col·laboratius, de manera que és fantàstic. O, per exemple, jo que sé, la Nadal, Sócrates i el Gastaren, per a treballar qüestionaris. Kindle, Sócrates i Kahoot, són una sèrie de qüestionaris que permeten veure el grau d'assoliment de determinats continguts que es poden treballar dins de l'aula i que poden ser divertides, però dona igual, si no volem gastar-los, si volem fer les classes després de treballar amb paper i boli, també és Flip. La qüestió és que la teoria la vegem en casa. Aquest és el model Flip Classroom. Ferramentes col·laboratives, qualsevol de Drive, Docs, diapositives, Excel o Padlet, que és un gran mur on pots anar posant totes les coses, igual que Pinterest. Ferramentes de comunicació. Està clar que si vas a treballar en Flip, tu necessites una eina de comunicació amb l'alumne, una plataforma. Pot ser Moodle, pot ser Modo, pot ser Drive, pot ser un blog, pot ser simplement el correu electrònic, però tu necessites una comunicació contínua, un feedback continu en l'alumnat. I, així com ho teniu, és un món, el món de les ferramentes és un món que es pot aplicar a Flip o no. La clau de Flip és el que us he dit abans, invertir la classe. Més ferramentes, que se les mireu, i sí que m'agradaria acabar, que ja me queden 2 minuts i suposo que sí que me donarà temps a acabar-lo, de l'eficàcia del model Flip Classroom. Per què? Per què canviar? Per què pegar-li la volta a la classe? Per què utilitzar la classe invertida? Si l'agraden al famós grup de Bloom, la famosa taxonomia de Bloom, i els coneixements, el high i el low, i tota la pesca, el que veuríem és que realment nosaltres, els alumnes, en un model tradicional, els professors ens dediquem als escalons inferiors, al comprendre i memoritzar, i pam, matxaquem per ahí. I tota la part creativa del coneixement, aplicar, analitzar, avaluar, crear, i la deixem a l'alumne per casa. De manera que l'alumne en aquest sentit està a soles. I si no arriba, o no pot, o no comprèn, el que li crees és frustració. I al final acaba abandonant. Ja, ho fas a dia, d'acord?
Mientras que en el modelo de clase invertida, la part teòrica, la part que és simplement comprendre i memoritzar, perquè no n'hi ha més, tutia, esa la fa en casa l'alumne. De manera que la part pràctica, la part que requereix aplicar, analitzar, avaluar o crear, és la part que realment tu, de manera rica, la treballes en classe. I aquesta és la base del model FLIP. Des del meu punt de vista, n'hi ha 5 grans conclusions que podrien treure de per què Flip Classroom és el futur. Primera, el professor ens permet saber allò que l'alumne coneix o comprèn. Per què? Perquè quan tu li dones el vídeo enriquit, ell contesta les preguntes que a tu t'arriben prèviament d'haver començat la classe el dia següent, o que pots mirar-les en classe amb ells, si no vols treballar prèviament, tu ja saps on està el problema. De manera que si saps on està el problema, els ritmes d'aprenentatge pots treballar-los d'una manera més clara. I veuràs que hi ha alumnes que necessiten veure 5 vegades un trosset de vídeo i fliparàs, i diràs, ostres. En canvi, un altre ve només una vegada i no entén res. Llavors, te dones compte que ritmes d'aprenentatge n'hi ha molts. Te dones compte que l'alumne participa més en classe, de manera que si participa més en classe se treballa més la cooperació i l'aprenentatge cooperatiu. El professor pot atendre en classe, quan ja no està en plan bla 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 bla, pot atendre més aquells alumnes que tenen més dificultats, d'acord? Afavoreix que l'alumne treballi al seu propi ritme, d'acord? I clar, quan tu has de preparar el material per a que ells treballen en casa, te vas a l'essència, a les activitats, al disseny d'unes tasques molt més significatives. Per a mi, en conclusió, el model Flip Classroom és eficaç perquè el protagonista és l'alumne. I s'ha acabat de que siga el llibre de text, el currículum o el professorat. Nosaltres no som imprescindibles per explicar l'edat mitjana, d'acord? En canvi, sí que som imprescindibles per ajudar a l'alumne a guiar-lo en el descobriment de lo que és l'edat mitjana. I creem alumnat independent i autònom, perquè després, quan iscan del centre, les hem de demanar autonomia i independència. I bueno, ja està. Ja? Vale, doncs ja està. Gràcies per la vostra atenció.